Doncs jo sóc Antoni Joanet, realitzador de TV3. L'empresa és TV3, Televisió de Catalunya, que no crec que calgui presentar massa més. Tothom sap què fa TV3. I jo he fet, ara sóc en aquests moments responsable de realització de programes culturals, però he estat cap de realització d'informatius i he fet diversos programes, des del Club Super 3, l'InfoCà i molts especials d'informatius, entrevistes a presidents o a caps de l'oposició, debats electorals, programes especials de l'11 de setembre, etcètera, etcètera. Clar, TV3 té una característica que tenen moltes grans empreses, que és que allà hi conflueixen molts tipus diferents de professionals, molts professionals diferents. Sempre dic que la realització, que és el que jo em dedico, és una feina d'equip. I sembla un tòpic, és una cosa que es diu molt, però és que és absolutament cert. La realització és una feina d'equip de molta gent diversa. D'entrada, els programes, i podríem dir que tenen tres potes. Sempre hem parlat de les tres potes dels programes, no? Que és direcció, realització i producció. Direcció és tot el que fa referència al contingut dels programes. Després tot això s'imbrinca, no són estaments estancs, no? Però d'entrada és direcció, seria més continguts. Realització seria més forma, és a dir, com és el programa. Una cosa és què fem en el programa, de què va i què s'hi diu. L'altra és com l'ensenyem, quina forma té. I la tercera pota, que és producció, que és quins recursos fem servir per fer aquest programa. A partir d'aquí comencen tota una sèrie de branques professionals que s'impliquen en els programes. Per una banda tenim la part de contingut, seria els periodistes, els guionistes, els editors, que són els qui prenen les decisions de, per exemple, en un informatiu, quines són les notícies més importants i les que han d'encapçalar l'informatiu, quines no tant, bé, de configurar una escaleta. Els redactors, que són els que escriuen les notícies. Bé, ja hem parlat dels guionistes, que són els que escriuen els textos que interpreten els actors. Després també parlarem d'aquesta branca. Això pel que fa al contingut. Pel que fa a la forma, en el cas de la realització, d'allà pengen moltíssims sectors professionals. Començaríem pels serveis artístics, per exemple, no? Que són tota la part d'imatge personal, que és maquillatge, perruqueria, vestuari, la part de grafisme, la part d'espai, de disseny d'espai. Clar, que als programes hi ha música. Qui tria aquella música? Qui decideix quina música es posa? Doncs tenim uns especialistes en música que són els que decideixen això. L'atrezzo, tots aquells elements petits, he parlat de decorat, de disseny d'espai, però també tots aquells elements petits que apareixen als programes. La il·luminació. En televisió és bàsica la llum. Per tant, hi ha tota una branca que es dedica a la il·luminació, que també inclou la direcció de fotografia. És a dir, què veu la càmera? Què ensenyem des d'aquí fins aquí? Quins elements hi ha? Quina llum tenen? Hi ha tota una sèrie de professionals del món. Nosaltres a TV3 li hem dit la banda tècnica, però també és artística, en el fons. Que són els operadors de càmera, els muntadors, els tècnics de so, els mescladors d'imatge. El mescladors d'imatge és aquella persona que quan el realitzador, que té 5 càmeres en un plató, diu càmera 1, càmera 2, càmera 3, ell punxa cada càmera. Els auxiliars de plató, que són els que ajuden a l'il·luminador, que fan que el plató tot funcioni bé. A dintre d'un plató hi ha una persona que és la que ho organitza tot, l'única que parla, que crida i que dona ordres, que és el regidor. I que és el que sent el realitzador que està al control de realització. Tots els elements mecànics que hi ha en un plató, una grua, un steadicam, una cosa és un operador de càmera que porta una càmera amb un trípode o a l'espatlla i l'altra és un operador de steadicam, que és un artilugi que fa que el moviment sigui suau, això suposo que tots ho sabeu, i això també és una especialització molt concreta, no? Fins i tot tenim drons, potser no tant al plató, però sí en els exteriors. I les noves eines que ara s'estan fent servir molt, des de telèfons mòbils, i ara gravem coses amb telèfons mòbils o GoPros o altres tipus de càmera que 360 graus, bueno, elements que també demanen especialització concreta. Els lingüistes, els documentalistes, els responsables d'audiències, els responsables de promoció, de promocionar els programes que fem. És molt important la promoció en una televisió. Si tu pots tenir un molt bon programa, però si tu no expliques que faràs un molt bon programa, és molt possible que no et vingui ningú a veure. Els departaments de vendes, de màrqueting... Clar, totes aquestes professions de què parlem ara, algunes, la formació es fa en el mateix lloc, però n'hi ha moltes que no. És a dir, clar, si parlem de càmera o de muntatge, doncs sí que hi ha escoles d'imatge i so,
N'hi ha moltes i diverses que donen aquesta formació, però clar, també hi ha el grafisme, que són una altra mena d'escoles, hi ha maquillatge, perruqueria, vestuaris i d'imatge personal, que també és una altra mena de formació, tota la part tècnica, els tècnics que hi ha darrere, que són els que controlen totes les connexions, això també és una altra mena de formació. O sigui, la formació és molt diversa i s'arriba a la televisió per vies molt diverses. En el cas de la realització, que és la meva branca, també hi ha bastant de tot, és a dir, hi ha des de gent que ha tingut una formació acadèmica en comunicació audiovisual o en imatge i so, fins a gent que ha fet arquitectura i que després la seva professió l'ha portat cap al món de la televisió i al món de l'imatge. Vull dir que hi ha molta diversitat i el sector en aquest moment està fins a un cert punt precaritzat pel que fa a la banda de l'empresa privada, perquè hi ha molta oferta, hi ha molta gent que s'hi dedica i fins ara semblava que hi havia d'haver molta demanda, però potser n'hi ha menys de la que ens esperàvem. Crec que això, de totes maneres, ara està anant a més. És a dir, cada vegada la gent que es dedica en aquest àmbit crec que li resulta més fàcil trobar feina. Sobretot per l'explosió, per l'entrada dels mitjans audiovisuals, de les xarxes, vull dir, per els mitjans digitals. Mitjans digitals el que ha fet és que s'hagi obert i que ràdios, diaris, altres empreses que no feien imatge, ara sí que en fan. I, per tant, necessiten professionals que estiguin especialitzats en el món de l'imatge. Jo crec que això ha fet créixer una miqueta la demanda de professionals d'aquest perfil. El sector de la televisió, hi ha dos aspectes principals, jo crec que és públic i privat. El públic, en aquest cas a Catalunya és TV3 i Televisió Espanyola. Hi ha també Televisió de Barcelona, que també és pública, és una televisió més petita, però que crec que també puc parlar amb els mateixos termes, més o menys. En general, el que són, per exemple, les retribucions, són una mica més elevades que en l'empresa privada. És a dir, què fa TV3? La diferència que hi ha entre el sou més baix i el sou més alt és relativament petita. És a dir, que podríem parlar de que un professional de la categoria que menys cobra estaria entre els 1.600 i 1.800 euros i de la que més cobra, a banda dels directius que cobren més, però tampoc no molt més, doncs estaria fins als 3.000 i 3.000 i alguna cosa aproximadament. En aquesta franja es mouen els sous a TV3. Llavors, què passa a les privades? A les privades hi ha gent que cobra molt, és a dir, els directius, però els càrrecs intermitjos o els cobren molt, i després hi ha tota la gent que són operadors de càmera, tots els treballadors, diguéssim, d'un nivell més, amb sous més baixos, que aquests cobren bastant menys que els que menys cobren a TV3. Això és parlant en general. Després hi haurà segurament moltes excepcions. Clar, a veure, pel que fa als horaris, és difícil de parlar d'un horari perquè és això, depèn del programa que fas, doncs tens un horari o tens un altre. És evident que els que fan el TN cap de setmana, doncs ja saben que ells treballen divendres, dissabte i diumenge. Els que fan el TN migdia cada dia, doncs arriben a les 7 del matí o a les 8 del matí i surten just acabat el TN. Cadascú té l'horari que té, no? I com a realitzador igual que tot l'equip. En el meu cas, tinc un horari ara molt flexible. Té un gran avantatge per mi, que és que em puc organitzar bé el temps. Me'l puc organitzar molt bé, en el meu cas. Clar, el que fa un programa en directe no se'l pot organitzar. Li toca quan li toca. Clar, a veure, en la meva feina és que les condicions són molt bones, en general. Què vol dir condicions bones? Vol dir un entorn de treball molt adequat, on, diguéssim, a grans trets, i amb les excepcions que calgui, no passem ni fred ni calor, per entendre'ns, és a dir, que estem còmodes. A vegades amb un plató que hi ha l'aire condicionat pots passar fred, però això és circumstancial. O si et toquen a gravar fora amb una unitat mòbil. Però, bueno, això són coses molt circumstancials que, a més, també a vegades les vius amb intensitat i bé perquè són quasi com aventures, no? Però, en general, és un entorn de treball molt agradable, molt còmode. Un entorn de companys que realment és fantàstic i sempre hi ha algú amb el que no t'entens tant com amb un altre, és evident. Però, en general, tens un entorn de treball humà, un equip humà, amb el que és molt agradable de treballar i tenim la gent es relaciona molt bé i això t'ajuda molt. Tu arribes allà sense pressions, sense neguits, saludes amb un, saludes amb l'altre, ara tenim aquesta reunió, parlem amb aquests. Sí que hi ha una certa tensió en alguns moments, però jo crec que això és magnífic. O sigui, el que és entorn de treball, tant físic com humà, és molt bo. Després, una altra cosa que, encara que tots tenim el nostre aquest petit orgull o aquesta cosa de que ens agrada treballar en una empresa que té una certa projecció,
com a realitzador el que he de dir, i no és que ho digui perquè s'ha de dir, sinó perquè ho crec profundament, que és una feina meravellosa. És a dir, és creativa, et permet treballar amb equip, conèixer gent i fer i veure i visitar llocs que segurament no haguessis fet si no t'haguessis dedicat a la realització, no? Clar, la realització al final és una idea que està en un paper, que és que algú escriu, mira, farem un programa sobre... Que tu normalment, el realitzador ja intervé una mica en la part aquesta de gestació inicial, no? Però que és convertir allò en imatges, que es vegi. És a dir, que és molt bonic quan tu dius, hi ha un programa que hi haurà un espai on, jo què sé, ara intentaré buscar un programa, mira, per exemple, qualsevol Culebrón, qualsevol telenovela, no? Clar, hi ha un guió, hi ha uns actors, hi ha uns personatges, hi ha uns espais, hi ha uns entorns. Doncs a partir d'aquí és començar a buscar els actors adequats per fer aquells papers que tu només has vist escrits, a crear els espais en què habitaran, on passaran les coses, o crear-los o buscar-los a l'exterior. I bueno, a partir d'aquí és veure com creix tot allò i envoltar-te de professionals que t'ajuden a que tot allò funcioni. És a dir, és una feina molt bonica on conflueixen moltes professions diferents i on un se sent, jo crec que el nom ho diu, se sent absolutament realitzat fent-la. Jo no diria negatives, perquè negatives és que no en veig, però sí que és veritat que és una feina que implica tensió. Vull dir, tu estàs quan vas a fer un directe, tens un nus a la panxa. I tu en aquell moment estàs... ja no vull ni pensar el nus que tenen els conductors, els que estan donant la cara. Però tu, com a responsable de que tot allò funcioni, doncs necessites tenir uns nervis una mica de plom. Necessites tenir a plom. Tranquil·litat, serenitat, no posar-te nerviós. Les coses a vegades fallen, no passa res. Estem fent televisió, no estem operant ningú, per tant... I això a vegades costa de perdre-ho. Doncs, cridem, ens posem nerviosos... I jo crec que una de les característiques que ha de tenir un realitzador, un bon realitzador, és serenitat, tranquil·litat, aplom i capacitat de parlar bé amb tothom. És a dir, que a vegades és fàcil caure amb el crit o fins i tot amb menys tenir algú, ostres, aquell plan, un home, no! No sé, o sigui... Educació màxima, perquè a més l'equip tot això també ho rep bé i tothom treballa millor. Fins i tot agraint molt, a vegades, ostres, els operadors de càmera ens salven la vida en els realitzadors. No tinc aquell, pam, veus que un hi va ràpid, l'enfoca de seguida i el tens a punt, aquella persona que està parlant i el pots punxar. Hòstia, gràcies, boníssim aquest plan. Bueno, totes aquestes coses fan que l'equip treballi més a gust i que tot sigui i funcioni millor i que el resultat sigui millor, segur. O sigui, sempre molt millor tractar bé la gent i parlar bé la gent que no pas aquells personatges, aquelles persones que són dures i que són crítiques, que jo crec que l'únic que fan és tensionar i fer que no treballis a gust i que treballis incòmode, nerviós. Gairebé et diria que el realitzador té contacte amb tots els professionals que estan vinculats a la televisió. És a dir, per exemple, tu si estàs fent un programa, tens primer, mentre el fas, relació amb tots els professionals, perquè parlaràs amb la maquilladora, parlaràs amb la perruquera o amb el perruquer o amb el maquillador, parlaràs amb l'operadora de càmera, parlaràs amb el gruista, parlaràs amb el guionista, parlaràs amb el director, evidentment. És a dir, tens relació amb tots aquests. Però també, buscant altres nivells diferents de la producció pròpia del programa, parlaràs amb els tècnics, amb els responsables de promoció, de com es farà la promoció d'aquell programa, és a dir, com farem els anuncis, els spots del programa. Parlaràs segurament després amb audiències, quan es valori l'audiència d'aquell programa, ostres, no ha anat molt bé, segurament es mirarà a veure què podem fer, quines coses podem canviar, millorar, perquè funcioni millor d'audiència. Clar, jo parlo molt en genèric de televisió com si fos un tot, però clar, la televisió està dividida en diferents àmbits, en diferents àrees, ni diem a TV3, àrees temàtiques, és a dir, esports. Hi ha tota una àrea que es dedica a treballar els esports, per tant, les seves feines tenen, tot i que coincideixen amb moltes coses amb la resta d'àrees, però tenen algunes especificitats concretes, igual que passa amb entreteniments, amb culturals, amb infantils. Hi ha la branca infantils, que a infantils es fa el Super 3, es fa l'Infocar, tenen unes característiques especials. Hi ha l'àrea de mitjans digitals, els que es dediquen a alimentar les xarxes, també és un àmbit diferent. També hi ha realitzadors, també hi ha els mateixos tipus de professionals, però tenen especialitats diferents, diguéssim. No? Són especialitzacions. He deixat informatius, per suposat. Aquesta va davant de tot, eh?
l'àrea d'informatius, que és una àrea molt potent perquè té molta gent, perquè s'hi han de dedicar molts recursos i molts esforços, recursos tant econòmics com humans. I, per tant, és una àrea que també té unes característiques molt, molt especials. No? Vull dir que cadascuna d'elles les té diferents i jo crec que és bo treballar en àmbits diversos. Jo he tingut la sort de poder treballar en àmbits diversos, però hi ha gent que s'especialitza en una cosa, hi ha gent que li agraden els esports i que creu que aquell és el seu àmbit i s'ha passat la seva vida professional treballant en l'àmbit dels esports. Jo crec que és millor anar variant d'àrees i anar coneixent diferents maneres de treballar. Clar, això depèn molt d'ara. La meva circumstància és una mica especial. Us l'explico rapidíssimament, però després entraré en com és el dia a dia d'un realitzador que fa un programa. En el meu cas, ara en aquests moments soc responsable de programes culturals, que això implica reunions amb els equips dels diferents programes culturals per valorar els programes, per veure com els podem millorar, per veure quins recursos tenen, si és que els necessiten ampliar, si no, a vegades no tenim prou recursos i els hem de prendre recursos per passar-los a un altre projecte. Això implica també intervenir directament en alguns programes com a realitzador, diguéssim, des de l'àrea cultural s'impulsen programes i a vegades potser no tenim prou gent per fer-la, doncs els assumim els mateixos responsables. Ara, per exemple, estem fent una sèrie de gravacions a diferents museus de Catalunya amb un sistema una mica especial, gravats amb telèfon mòbil, fent un recorregut en pla seqüència. Bé, doncs amb això t'impliques directament o estem gravant en aquests moments obres al Teatre Nacional de Catalunya, obres de teatre que emetrem nosaltres a partir del mes de setembre, doncs també t'impliques directament amb la realització. Vull dir que en aquest cas el dia a dia és molt divers. Ara, un realitzador d'un programa, el Tot es mou, és un programa en directe que fem a TV3 a la tarda. Doncs arribarà el realitzador al matí aproximadament entre les 10 i les 11, depèn de quina hora sigui la reunió de programa. Què es fa al principi del dia? Si és el programa del dematí, la reunió és a les 7 del matí. Si el programa és a la tarda, doncs pot ser a mig matí. Es reuneix tot l'equip o gran part de l'equip i allà es posen a sobre la taula els temes del programa del dia. Avui farem això, anirem aquí, hem de veure aquestes imatges, necessitem aquest vídeo, tothom pren notes pel que l'afecta amb ell i a partir d'aquí es comença a treballar per preparar el programa que serà a la tarda. Llavors això vol dir si n'has alguna reunió més, si n'has a veure potser el grafista perquè necessitaràs un molinet que has de generar perquè fem un espai nou i no el tenim, aniràs a veure el muntador musical perquè resulta que hi haurà unes músiques. Bé, et mouràs amb tots aquests professionals perquè arribem al programa amb tot el material que necessitem. Total, que llavors comencem el programa, es dona el top que vol dir que és ara comencem, es fa un petit compte enrere i ja està, li dones el parlant si hi ha un presentador, parlant, i comença a parlar i a partir d'aquí el programa va fluint, càmera 1, càmera 3, càmera 5, entrem al grafisme, entrem als cairons, la música, tot el que hagi d'anar passant al programa. Acaba el programa, sovint, sobretot amb els programes en directe, es fa una petita reunió posterior al programa. Hi ha programes que fan cada dia que això a vegades dura 2 minuts, però sí que sempre va bé perquè, bueno, sempre surten cosetes i sempre es pot millorar. Clar, també s'ha de veure també des d'òptiques diferents la influència que ha tingut la Covid en la nostra feina, no? Clar, informatius, què ha passat? Doncs que hem hagut de seguir fent els informatius i, per tant, la gent ha hagut de seguir anant allà físicament, la majoria de la gent. Potser ha canviat alguna manera de treballar, potser hem canviat algun... Bueno, sí, ens hem separat més, ens hem vist obligats a posar unes mampares entre les taules dels diferents... del redactor, del realitzador, de l'ajudant, del muntador, perquè no hi hagués aquest contacte. Hem hagut de minimitzar els equips. Amb un control de realització hi ha molta gent. Doncs ara s'ha hagut de minimitzar, de repartir-ho, d'obrir potser dos controls de realització, els dos alhora, per no haver d'estar tots tan abigarrats. Bé, obligat a fer canvis, sí, evidentment que obligat a fer canvis. En altres àmbits de la casa, els canvis encara han sigut més profuns. Clar, en casos com, per exemple, tot l'àmbit d'audiències, que són la gent que cada dia analitzen totes les audiències que ens arriben, fan un estudi, fan un informe que ens ajuda a millorar i a poder programar millor i a poder fer programes millors, tota aquesta gent treballa des de casa. Curiosament, i sent una televisió, una empresa del món audiovisual, no estàvem prou preparats per aquestes coses. Però vull dir que jo tampoc estava preparat. Ara ja sí, ara ja tenim els elements, tothom s'ha anat poc a poc configurant, però al principi no. La gent s'enduia ordinadors de la feina perquè l'ordinador que tenia a casa no era prou potent, no era prou bo. Per exemple, muntadors que necessiten eines potents. Vaig treballar amb les eines de la tele i no les tenien a casa. Bueno, tot això ha sigut d'anar adequant. I encara ara hi ha una part important dels nostres equips que segueixen treballant des de casa. Seguim recomanant que qui no calgui que vingui,
es quedi a casa. Qui no necessiti venir. Evidentment, un càmera ha de venir. El presentador, bueno, en alguns casos es pot fer des de casa, però en general ha de venir. Bé, hi ha molts casos que han de venir, però tots els que no calgui no venen. I també una altra cosa important, que crec que això ens passarà a moltes empreses, no m'agrada dir la frase que ha vingut per quedar-se, no la diré, ja l'he dit, però seguirem treballant d'aquesta manera. Hem sortit guanyant en moltes coses. Sovint, per exemple, allà fèiem reunions presencials amb gent de productora, gent de fora, gent que havia de venir amb el cotxe per arribar allà a dinar perquè o venien de Madrid o venien... Ara, en un moment, ho tenim resolt, ens veiem, ens trobem igualment, parlem igualment de les coses que havíem de parlar. És a dir, jo crec que en aquest sentit, i gràcies a una cosa que diguéssim que no és gaire agradable, però en aquest sentit hem sortit guanyant. Crec que algunes d'aquestes coses les mantindrem. I com a empresa crec que és bo. El teletreball ofereix molts avantatges per la persona, per l'empresa i per la societat en general.